la gent veu el grau com agafar un camí com molt més lent. I sí que en el seu moment vaig pensar que era com un pas enrere. I que sembla que el perfil educacional d'un FP, doncs sí, de perfil baix. A priori era com una cosa dels que no volien estudiar. Companys que em deien, ostres, però vols dir que anar a la FP? No, el camí perfecte és, doncs, fes batxillerat, després fes la carrera. La família pot condicionar, inclús la societat pot condicionar cap on has d'anar. Clarián Álvarez. Em dic Ricard. Aquest Carlos Doña Rodríguez. Ignasi Freixa. Em dic Arnau Arboix. Ivan Pérez Soler. Robert Mas. Sector García. Soc l'Enric Pla Montferrer. Jo no coneixia gaire gent que fes grau superior, sinó que la majoria de gent, sempre que eren més grans que jo, sempre havien estudiat batxillerat i directament havien anat una carrera. No sabia ben bé què continuar, però sí que m'agradava estar a casa, sempre estava amb ordinadors. Números o lletres. I jo sempre pensava, hòstia, és que jo ni números ni lletres. I vaig acabar dient persona. Feia gràcia tot el tema de la natura, el disseny, l'arquitectura. I vaig decidir, doncs, de formar-me en hostaleria, ja que a casa tenim una empresa de distribució per alimentació. Allà vaig aprendre escultura gran format. Que n'hi ha tants que, per avorrir, fins que descobreixi el que més t'agradi a tu. You are not just a flavor of the day. Són molts anys els que has d'estudiar i més els que has de treballar, que ho facis amb sentit. És diferent del que t'esperes quan arribes aquí. Sí que jo mateix em deia, clar, com això que deia, les condicions que et posen, que tindràs més sortides, si fas una carrera, un batxillerat, al final es demostra que no. Es donen unes matèries que realment, ostres, donen molt de contingut, molt especialitzades. La manera d'ensenyar molt més pràctica. Trenca ja la dinàmica aquesta de la típica classe magistral. Treballar com per petites tasques, no?, que al final són com petits projectes. Aquest tocar. Començar a provar. Inclús a l'ESO s'hauria de fer així, l'activitat és primordial. I he fet moltes hores de pràctica i disfrutant com mai. Et donen eines perquè tu puguis treballar de manera pràctica l'assignatura. Captes molt més ràpid la informació, aprens més ràpid. Interactuar, no sigui no només amb gent, sinó amb tècniques o amb el que vols aprendre. Ha de ser una formació i ha de ser professional. De cop et trobes amb una classe, amb un grup de classe, que realment li interessa el mateix que tu. I com que realment estàs estudiant alguna cosa que t'agrada, la teva motivació és 100%. I ara a l'universitat tot ha estat molt més senzill. Podríem dir que la formació professional el que fa és reduir temps respecte a la introducció laboral. Moltes d'aquestes empreses, quan comences, allà ja se't volen quedar, perquè ja t'han format com ells volen que sigui un treballador. Has entrat en una empresa, t'han obert les portes, has conegut a la gent que hi ha dins, és com una oportunitat. El que m'ha portat és obrir-me al món laboral i poder escollir realment on treballar. Clar, veien una persona amb 22, 23 anys, amb molta experiència, i realment t'obria moltes portes. Jo no em puc queixar, treballo des de casa, una empresa de República Txeca, és com... I si no fos per el que he après, no?, el grau, i per el que dèiem de la motivació, això no hi seria. Per tant, les portes s'obren, i tot és qüestió de voluntat i d'haver fet algunes coses ben fetes abans. T'agrada una escola, de formar-te... Però clar, totes aquestes coses te les trobes un cop ho has fet, un cop estàs endinsat. Llavors, pel fer el pas d'endinsar-te, i més a més suposo quan ets jove, prendre una decisió d'aquestes és difícil. La meva vida gira al voltant del que vaig aprendre en aquell moment, d'aquella decisió. Hem vist que ara mateix d'això, el fet de jo tenir tota la formació i de poder haver tingut tota la base que tinc. Un cop estàs a dintre te'n dones compte que la decisió és encertada. Sens dubte és una de les millors decisions que puguis prendre. Que el que tenia jo en ment de que era un pas enrere, actualment crec que, bueno, que m'equivocava. Que va ser la porta d'entrada al món social, que a mi m'ha enamorat i tinc claríssim que és el que vull dedicar la resta de la meva vida. És important fer un FP, penso jo. Molt més important que posar-te directament al món laboral. Jo, el dia que vaig obrir aquella pàgina
que m'ensenyava tots els mòduls formatius que hi havia, aquell dia em va canviar la vida.